Va. Sí. Ves altres indicadors? Farem un exemple i us ensenyarem una de hey, hey, vale? I need a dollar. Dollar is what I need. Hey, hey. Molt bé, molt bé. Vale? Hey, hey. Sí? No és difícil, ja no hi arribi a dalt. És anglès, però podeu dir ei, no sé, o sigui més fàcil. En versió catalana, ei. Ei, mossa. Vale, va. Inside the bottle, maybe it's inside the bottle, maybe it's inside the bottle.